Muchísimas gracias. Vale, gràcies a ustedes. Espera, torno a començar. Hola, sou una associació o entitat i necessiteu un micro per explicar-nos la vostra feina, la vostra tasca a la ciutat? Doncs vine i passa pel nostre stand. Això és Radio Associat 2019. Molt bé, doncs ara seguint amb la darrera entrevista d'avui a les associacions. Avui tenim el plaer d'ajuntar a unes associacions, a unes cases regionals que mai fallen. Alba, aquestes són imprescindibles. I tant, no podem fer una societat a la festa, una festa de les ràdios associatives sense que ens visitin les cases regionals, ens expliquin totes les activitats que duen a terme i a més ens facin fer xup a la panxa perquè sempre comparteixen amb nosaltres la gastronomia, part imprescindible de la cultura. De fet, sempre ho diem. I al final què passa? Perquè, Enrique, anem a presentar qui està aquí avui i llavors continuem amb aquesta xerrada d'avui, no? Saps què passa, Sergio? Que ja se'n compte de la casa, ja el sentim de la família, no ens presentem, no? Pim-pam. Sí, ens hauran de fer nòmina i nosaltres ens haurem de fer nòmina també a la ràdio perquè ja ens coneixem de fa molts anys. Tenim aquí a l'Enrique Delgado de FECARECAT, que és la Federació de Cases Regionals i Entitats Culturals de Catalunya, i també tenim el Carlos Pérez de la Casa de los Navarros i a Juan María Santiago del Hogar Centro Castellano Leones. Jo mateix. Muchas gracias por venir aquí otra vez. Y Enrique, siguiendo lo que decíamos, no ha faltado al último Associat, tampoco faltaste al Associat que hicimos en versió online. Exacte, perquè hem de recordar aquí totes les persones que ens estan seguint ara mateix que durant el confinament les ràdios associatives de Barcelona no ens vam estar callades, ens trobàvem cada setmana a través de la xarxa, a través d'internet i continuàvem fent el que sabem fer, que és compartir històries, parlar i donar veu a les associacions. I aquí van estar els nostres companys que avui tenim aquí en viu, que això sí que dona gust poder-nos trobar en persona a un lloc tan fantàstic com aquest, que és el Pati Llimona. I tant. Doncs per acabar i per anar acabant el programa d'avui volíem juntar-vos a vosaltres, fer una mica de xerrada, veure quin és l'estat de les cases regionals, no? Y Enrique, como cabeza de lista de las federaciones de casas regionales un poco, y entre todos, ¿no? Entre tots, com esteu? Bueno, moltes gràcies per haver-nos invitat un any més. Per nosaltres és un plaer estar aquí amb vosaltres i poder tindre aquest ressò a través de la ràdio Associat de la Mercè. Bueno, en aquests moments, amb això del Covid, pràcticament el 90% de les associacions estan tancades degut a seguir els protocols del Covid. Això és un fet ja bastant dramàtic perquè, clar, si el nostre element bàsic és el món relacional i estem tancats, això dificulta molt les nostres activitats diàries. Però bueno, continuarem treballant perquè d'alguna manera això sigui un parèntesis en la nostra llarga trajectòria. Seguint una mica la campanya que s'està fent d'associar-se, com us ha canviat als tres el fet d'associar-vos, de pertànyer en aquest cas a una casa regional? Com us ha canviat la vida, Carlos? A nivell individual, vols dir? Sí. A mi a nivell individual, per exemple, jo vaig entrar a la Casa de los Navarros quan tenia 11-12 anys per jugar a pilota basca. Tenim un frontó allà i formava part de l'escola i clar, en el dia a dia vas entrenar el dimarts i potser tens partit dissabte i prou. Però a mesura que vas creixent, llavors ja tens aquella afinitat amb la casa i dius, hòstia, jo això vull que vagi a més, i així és com acabes sent després vocal de joventut, i intentes fer més i intentar integrar la casa al barri, que el jovent s'apropi a les generacions més grans, que puguin col·laborar entre ells i fer mica en mica el millor possible per la casa. Tu, que ets el més jove d'aquí, com et vas incorporar a les cases regionals? Tens família, que entenc, de Navarra? No pas, no. Ja et dic, va ser per d'això de tenir un esport extraescolar. Hi havia un frontó a la casa, que he vist gairebé al costat, i d'aquí va començar. Maria?
A ver, en primer lugar, yo quería hacer una referencia a algo que se está diciendo aquí, se dice habitualmente en todas partes, las casas regionales. Yo creo que las casas regionales, en mi opinión, no existen hoy día. En primer lugar, porque en España no hay regiones, son comunidades autónomas, autonomías. Y luego porque hemos cambiado y no somos casas regionales tradicionales, sino somos entidades culturales que ofrecemos cultura transversal y también algunos puntos de cultura de nuestras zonas de origen. Esto sí que es verdad. Pero nosotros tenemos teatro, tenemos coral, tenemos tai chi, tenemos escalas, ajedrez, tenemos cualquier cosa y luego sí tenemos unos bailes o unas danzas que son específicas de las regiones, digamos a decir regiones por el concepto antiguo donde estamos. Pero queremos quitarnos de encima aquello de las casas regionales. No queremos ser casas regionales, somos entidades culturales con origen en otras comunidades autónomas de España. Y eso es lo que nos gustaría. No sé si estáis de acuerdo con lo que estoy diciendo. ¿Sí? Yo Sí, creo sí, que totalmente. es un trabajo que tenemos que hacer interno, desde luego nosotros, los primeros, los de las entidades, y después también las autoridades y el público en general tenemos que saber de transmitir que la casa regional hoy día no existe. El concepto aquel que venía de, no se me entienda mal, un poco de gueto, no existe, ya no está. Somos entidades abiertas. En nuestra casa, en el lugar centro castellano de Leonés, la provincia de donde más socios tenemos se llama Barcelona. Sí que es verdad que algunos son descendientes de gente que vino de allí, pero otros muchos no tienen nada que ver con lo de allí. Y sí que puntualmente, 2 o 3 veces al año, hacemos unas actividades que son específicas de nuestra comunidad, pero el resto del año no hacemos nada que sea específico de la comunidad. Somos abiertos, hay conferencias, hay talleres de memoria, cualquier cosa. Tenemos poesía, declamación en castellano y en catalán. Nos manejamos indistintamente, no hay ningún problema. Això dona per un segon debat, que ja seria un altre dia, no? Però que ve a ser una mica la pregunta aquella de començar a pensar en el moment que una persona deixa de ser migrant, no? Que ja s'ha establert al lloc on viu i que estàs donant una sèrie de tips, de temes per debatre, però que no serà avui perquè no tenim temps, i això ens emplaçarem més endavant perquè és molt interessant i molt necessari també que ens preguntem en el moment en què la persona deixa de ser migrant perquè ja s'ha arrelat, ja és aquí, ja és el seu lloc i el que sí que el que fa és compartir la cultura del seu origen o del lloc on l'ha vist néixer, o si no és la persona, si no són els seus pares o així, però que això és una cosa que ens uneix, però que hauríem de deixar aquest relat de les persones migrades, no? Que un cop ja estan aquí, ja són d'aquí i ja està. I a més també trencar amb aquesta idea que qualsevol persona pot formar part d'aquest espai on es comparteix aquest punt de trobada, no? Com ara el company de Casa Navarra doncs, que ens ha explicat això i que per cert nosaltres sí que tenim l'origen a Navarra familiar i ens posarem d'acord i ja vindrem per aquí. Doncs sí. I com us esteu ara dinamitzant en época de COVID? ¿Qué estáis haciendo? ¿Cómo os habéis reinventado y cómo estáis reinventándoos cada día con las actividades que hacéis habitualmente? Bueno, Poner ejemplos. bàsicament, el més important és mantenir les relacions. Vull dir, durant les dificultats de contactes presencials, el més important és estar en contacte, ja sigui via telefònica, via WhatsApp, via e-mail, mantindre la referència de la gent de manera diària. És molt important el telèfon en aquests moments, per donar la sensació de que realment les nostres associacions no estan realment tancades. Diguem, no es poden visitar en la majoria de casos presencialment, però que sí estan a la disposició de les necessitats dels nostres socis o d'aquells usuaris que en un moment determinat poden necessitar qualsevol cosa. Vull dir, són associacions de serveis en aquests moments per donar resposta a qualsevol problema que pogués sorgir. Juan? A ver, yo creo que tenemos una oportunidad, malgrado que tenemos aquí ahora la pandemia, tenemos una oportunidad de reinventarnos y de hacer las cosas que habitualmente no tenemos tiempo de hacer durante los actos que hacemos. Durante el año estamos llenos de actos y no tenemos tiempo. Yo creo que ahora hay que echar una mirada adentro y voy a hacer un símil, limpiar la cocina, elaborar nuevos platos para cuando sea el momento poderles ofrecer. Tenemos que modernizarnos los primeros las casas nosotros y después tenemos que saberlo transmitir al público y a las autoridades de que no somos, que nos ven todavía como lo que éramos antes. Nosotros por nuestra parte sí que estamos intentando hacer actuaciones. Primero estamos intentando hacer cosas por internet, estamos haciendo clases por videoconferencia, clases
de ajedrez, estamos haciendo clases de talleres de memoria, estamos en el parque, tenemos un parque, la suerte de que tenemos un parque, estamos en Torres y Valles y tenemos el parque de San Andreu, de San Tiburcio, ahí al lado. Entonces hacemos allí, vamos a empezar todavía la semana próxima, haremos sevillanas, haremos baile en línea y haremos tai chi, que es las cosas que podemos hacer al aire libre. Dentro sí que podemos, limitado ahora a 6 personas, ensayar una serie de cosas como pueden ser danzas o como puede ser toque de dulzaina, que es la gralla catalana, y cosas de estas. Y luego internet. Está muy bien, ¿no? El tema, bueno, este tema que tú comentas de reinventarse y sobre todo que comentes también que Internet ha llegado para quedarse y que realmente esta pandemia no nos hace mirar hacia adentro, ¿no? Solamente porque estamos ya casi para acabar ya el programa, antes quería decir una cosa muy rápida, es decir, que cada uno diga en esa línea de reinventarse, ¿qué creéis que se tendrá que hacer en las casas regionales o en las casas modernas, por decir, no sé el nombre que le vais a poner, ¿no? Bueno, yo como vamos a terminar para que termine el presidente y también termine él, hablo primero. Lo primero que tenemos que hacer es formar a las juntas directivas que a veces no están formadas. Que los presidentes de las juntas directivas den paso, y los presidentes den paso a la gente que viene detrás, gente joven como aquel señor, que viene. Y estos son los que están formados. Sí que es verdad que la gente que está en activo tiene niños y tiene trabajos y es complicado encontrar un tiempo porque es un voluntariado que nos cuesta dinero a los que pertenecemos a las juntas directivas. Eso vaya por delante. Las entidades que ahora estamos un poco en época de vacas flacas, pues que no nos den subvenciones, que lleguemos a acuerdos de colaboración y nosotros podemos aportar a la sociedad de Barcelona, en este caso, pues determinadas cosas que lo valoren y entonces quien más dé, quien más reciba y quien menos dé, menos reciba. Yo creo que yo soy partidario de esto. Yo no me gusta todo por igual. Cada uno depende del esfuerzo que tenga, tiene que tener la compensación. Esa es mi forma de ver las cosas y paso la palabra a los demás. Carlos, nos están apretando muchísimo el tiempo. Nada, 2 palabras, 3 palabras cada uno i ja con esto, si us parece, acabamos. D'acord. Bé, nosaltres durant el Covid el que hem fet és reprendre una activitat que és el Trivial, que tothom el coneix, no? I amb el que hem fet és la categoria de sempre, geografia, història, literatura, art, i una de nova que és Navarra, no? És una activitat que fèiem abans a la casa en la que barrejàvem avis i nens, i aquí és on hi havia la sinergia aquesta maca de la gent gran, que és el gruix gros de la casa, i els que entren, que aquí és on volem que no només sigui una casa regional o, com deia el company, que fos d'una comunitat autònoma amb un frontó, sinó que fos una casa que tingués vida. I a partir d'Instagram vam a fer-ho i hem aconseguit nous seguidors, gent de fora que s'han interessat per la casa i mica en mica anar fent. Molt bé, Carlos. Enrique, pones tú la ciruela o la cereza final, la guinda. Com diu Carlos, aquesta funció intergeneracional és molt important, és una funció que s'ha fet sempre i que s'està continuant fent. I també jo diria que està bé el voluntariat, és necessari, però necessitem professionalitzar d'alguna manera les nostres entitats per donar més servei i poder arribar amb el nostre potencial a més llocs que al que actualment arribem. Llavors, aquests són els retos actuals. Molt bé, doncs, merci a vosaltres, a les cases regionals i al futur que teniu. Segur estem que alguna cosa farem amb vosaltres, ho tenim sempre present. Moltes ganes, en el moment que sigui possible, us tornarem a convocar per celebrar aquests punts de trobada interculturals, intergeneracionals que esteu ara reivindicant des d'aquesta taula de les ràdios de l'associat. I molta teca la que deixeu aquí sobre la taula, que segurament moltes entitats i associacions que aniran passant al llarg d'aquests 4 dies del Ràdio Associat compartiran amb vosaltres aquestes necessitats, aquestes mancances i aquests reptes a les que s'hi enfronten les associacions de Barcelona i d'altres contrades també. Moltíssimes gràcies. Doncs tanquem ara aquest programa d'avui, tornem demà aquí a les 11 i fins la 1 del migdia. I ara sí, moltes gràcies a tots, a totes les ràdios, i fins demà. Ciutat Batega,
cada barri, a cada carrer. Les associacions, allà on som, dia a dia, construïm relacions, construïm justícia, construïm cures. Barcelona és un món divers i amb poder, col·lectius i associacions. Transformem. Barcelona és un món divers y en poder, colectivos y asociaciones, transformem. Todas las personas tenemos un lugar, cualquiera que sea nuestra identidad. Si lo necesitamos, te acogen, vienes, compartes, aprendes, creamos y así nos impulsamos. Unidas de las manos, juntas caminamos, tejemos valores y emociones. Juntes bateguem y ens organitzem. Somos un tejido.